La guia Penyín 2019 ha puntuat un total de 44 vins de la denominació d'origen de València amb una nota mitjana d'excel·lent. Esta xifra suposa un record històric per a este organisme i confirma l'excel·lent nivell dels vins valencians. Este año ha puntuat muy bien los vinos valencianos y sobre todo los vinos de la de Valencia. Eso quiere decir que cada vez nuestros enólogos y nuestras bodegas y sobre todo los viticultores hacen mejores uvas y hacen mejores vinos. Y ahí tienes la relación de los vinos de Valencia con una puntuación muy buena que estamos muy contentos. Los vinos de la de Valencia son vinos que hay que apoyar, vinos cuyas bodegas están haciendo un esfuerzo muy considerable por posicionarse en el mercado y son vinos que merecen todo nuestro respeto y a los que hay que apoyar. Les puntuacions més elevades, amb un 93 sobre 100, se les porten dos vins de bodegas Los Frailes i un tinte de Celler del Roure. A estes se'ls segueixen 5 vins amb 92 punts, altres 8 que han obtingut 91 punts i un total de 27 productes que han obtingut una qualificació de 90. Tots ells apareixen en esta guia Penyín, una publicació molt completa per als seguidors d'este sector. Nos ofrecen casi 2.000 vinos, casi 450 bodegas, 70 denominaciones de origen, es decir, nos ofrece mucho, mucho donde elegir, mucho donde conocer y sobre todo mucho donde formarse e informarse a la hora de elegir un vino y un aceite. Segons assenyalen des de la mateixa DO València, esta publicació valora la tendència cap als vins procedents de parcel·les, una de les principals apostes d'esta institució. A més, assenyalen que són vins de zones molt localitzades, amb una història i característiques que els fan diferent per als consumidors. Consideramos que el consumidor, el criterio varietal, era un criterio muy extendido a la hora de elegir un vino y un aceite, y bueno, ya apostamos por ese criterio diferenciador. La guía Penyín dels vins d'Espanya serà publicada en format lliure el pròxim mes d'octubre i ho farà en anglès i alemany a més de l'espanyol. Fins llavors, la informació podrà consultar-se de manera online per a conèixer tots estos vins valencians que ja formen part de l'elit vinícola.